Això principalment és un negoci familiar, on el que intentem una miqueta és que la gent quan vingui no només disfruti del que menja, de la gastronomia, sinó una miqueta de l'entorn i de les ofertes que li podem donar. La nostra cuina principalment es basa en el producte i la seva temporalitat, cada dia buscant més productes de proximitat a ser possible ecològics, ja que treballem colze a colze amb diversos productors de la zona i també estem treballant amb la recerca o amb la recuperació de varietats antigues, varietats que ara començaven a estar en desús i que es volen recuperar. Treballem amb productors com la catxaruda, com els gallers, com Can Pèlags, com Can Oliveró, productors de la zona de Castellbisbal, d'Ullastrell, d'aquí del propi parc natural de Castellà. Cosa que ens aporta això, aquesta proximitat, jugar amb la temporalitat, no haver d'esperar que aquell producte sigui portat en un estat que no sigui l'adequat i després haver-lo de madurar de forma innecessària. Un dels productes és la poma del ciri, per exemple, és una poma que pràcticament al Vallès va desaparèixer i a Can Pèlags des de fa anys l'estan recuperant. L'altre seria, per exemple, el carbassó Pattison. És una varietat en forma de flor molt agradable que inclús en cru, simplement amb una miqueta d'oli i sal, és una varietat jo crec que molt agradable de menjar i molt diferenciada a les altres. A part d'això, la pruna mirabolà, les prunes de bosc, que també són molt difícils de trobar. A banda d'això, és un fet que el treballem amb ells directament, amb els productors, els hi deixem molt de marge. Ells saben que poden comptar amb que aquell producte que ells produiran després tindrà una sortida. En aquest sentit se senten recolzats, se senten amb aquesta empenta de tirar endavant aquests projectes que saben que després no els hi sortirà que podran donar-li una sortida. Nosaltres ens comprometem en aquest sentit a fer la compra d'aquests productes, de quedar-nos amb aquesta producció, però això els deixa aquest marge de creació. Bàsicament el que has de fer és això, són ells els que marquen el tempo, donat que nosaltres no podem forçar a que la pròpia zona produeixi coses que no siguin les que li pertoquen.